Comprar-se una bicicleta a dia d'avui és una missió gairebé impossible. En les últimes setmanes les vendes s'han disparat fins al punt que les botigues s'han quedat pràcticament sense estoc. Bueno, la gent ha estat tancada a casa, suposo que ha vist que vol viure a la natura, vol disfrutar del bosc, i és una forma fàcil d'arribar allà. Tothom sap anar amb bici, és un deport relativament econòmic, si vols. Si vols pot ser molt car, però també molt econòmic, i la gent disfruta amb la bici. La indústria d'aquest sector calcula que la demanda s'ha incrementat més d'un 30%. La majoria de la producció prové d'un mercat asiàtic que ha estat parat durant molt de temps, i les previsions indiquen que una bona part de l'oferta de bicicletes no arribarà fins a finals d'any. Tot això ve de Xina, llavors fins que la roda no comenci a girar i comencin a arribar vaixells, els distribuïdors estan sense bicis. Ens ha agafat també a final de temporada pràcticament. Algunes unitats arribaran ara a final de mes, del mes que entra, però agost, setembre, octubre, novembre. Estem en aquestes previsions. De fet, hi ha previsions per 2021 al gener ja. Els comerços especialitzats no només s'han vist desbordats pel que fa a la venda d'unitats. Els operaris dels serveis de reparació aquests dies tampoc donen l'abast. La gent també tenia moltes bicis a casa parades de fa molts anys. Les volen tornar a posar a punt per començar en el càmping, per començar a sortir amb la bici del tema de natura, i arreglem bicis de gamma alta de 10.000 euros com de 60 euros. Les bicicletes més sol·licitades són les BTT rígides i d'alumini, amb un preu no superior als 1.500 euros. Tot per dur a terme un esport a l'aire lliure que afavoreix la distància física i que es pot practicar tant en família com també amb amics o en solitari.